Alcoi ha fet un viatge al passat, a l'època de finals del segle XIX i principis del XX. Els seus ciutadans omplen des de la vesprada del divendres els carrers i assisteixen a la multitud d'activitats que s'han organitzat amb motiu de la segona edició de la Setmana Modernista, un esdeveniment que trasllada a l'època daurada del modernisme als alcoians i tots aquells visitants que s'han desplaçat a la ciutat. El pregó, les danses, un simulacre d'incendi i la cercavila d'autoritats i ciutadans vestits d'època, lluint les seues millors gales, ha marcat l'inici d'un cap de setmana en el qual el modernisme és el gran protagonista. Durant el cap de setmana, el Parc de la Glorieta s'ha convertit en l'epicentre de les activitats. És el més antic i emblemàtic dels jardins urbans alcoians, sotmès a diverses remodelacions. La més significativa, la realitzada en 1899 per l'arquitecte alcoià Vicent Pasqual, un dels referents del modernisme. La Fira Modernista es desenvolupa en la citada Glorieta i reuneix a ciutats amb idèntic passat, entre ells Terrassa. El seu alcalde, Alfredo Vega, va pronunciar el pregó en el qual va encoratjar als alcoians a seguir contribuint al creixement de la Fira Modernista. També acull una mostra de motos antigues, llocs de venda, fotògrafs i és punt de trobada i reunió dels assistents. Però el programa ha donat per a molt més. Ha oferit música, ha convidat a participar en rutes gastronòmiques i per edificis i carrers amb passat modernista. Però un dels grans atractius ha sigut la manifestació obrera en la qual s'han rememorat les protestes dels treballadors per a reivindicar jornades laborables de 8 hores. Centenars de persones, arribades des de diferents punts de la ciutat, s'han reunit en la plaça d'Espanya, on ha conclòs la manifestació. La Fira Modernista també té un apartat solidari, amb un dinar en l'hostal Savoy a càrrec del Rotary Club Fontroja. I com no, la festa no podia faltar en aquesta altra celebració. Els pasdobles han acompanyat els participants en una recreació de la Glòria del Cavallet, que ha concentrat en els carrers a moltíssima gent. La gran i il·lusionada participació d'entitats, col·lectius de tot tipus i alcoians en general, han convertit la Setmana Modernista en tot un esdeveniment. Un gran event que està plenament consolidat i que a ningú li cap el menor dubte que va a seguir creixent en el futur.